cómo se nota que para algunos, cuanto mejor, peor para todos, buscando el suyo beneficio político. ¿Cómo se nota? Mire, también le deien algunas cuestiones sobre la homofobia. Mire, para mí y para el meu grup, al menos, donar suport a declaraciones homófobes es homofobia. Li molesta a qui li molesta, a nosaltres es molesta a qui dona suport a les declaracions homòfobes. I finalment també recordar que la vicepresidenta està absent perquè està a Europa defensant les polítiques socials que el govern del Partit Popular no ha defensat mai, representant a la comunitat i a l'Estat. Senyor president, avui la pregunta de compromís és quin és el full de ruta per a convocar a la societat valenciana a una gran mobilització unitària per a reclamar el tracte just. Mire, el dia 5 de juny vostè ens va convocar a la seu de la presidència de la Generalitat Valenciana a representants dels grups polítics, a les universitats, als experts, als sindicats i a la patronal per analitzar en quin moment es troba l'ansiada reforma del sistema de finançament. Pensem que aquestes reunions són profitoses i que es compta en tot el món és una qüestió que ens ha de preocupar i ens ha d'ocupar, perquè estem parlant d'una reivindicació que és extensa, que és majoritària dins de la societat valenciana. També va ser profitosa perquè l'expert que nosaltres hem designat com a govern, a la comissió d'experts creada pel govern central, ens va explicar com avança una idea molt important, i és que aquesta reforma no pot ser un parche sobre l'anterior. Aquesta reforma necessitem que siga profunda i que abandoni l'estatu quo actual. Perquè aquest tema no és només... La reunió, com deia, va molt en la línia de... el procés participatiu i de concertació que ha iniciat el Consell, sobretot en temes de vital importància per al nostre país. Perquè aquest tema no és només dels partits del Consell, aquest tema no és només dels partits que estem així representats a les Corts Valencianes, és un tema del conjunt de la societat valenciana. I precisament els agents locals són els que van plantejar, els agents socials van ser els que van plantejar i s'ha necessitat una manifestació d'una mobilització unitària sense precedents al nostre territori exigint un tracte just. Sempre que hem parlat del problema del finançament o de la falta d'inversions així en aquestes Corts o en qualsevol lloc, des de Compromís hem posat de manifest algunes qüestions. Primera, que tenim un problema en els que diuen així una cosa i fan la contrària a Madrid. Que tenim un problema en els que signen així una declaració institucional dient que cal millorar els pressupostos i després en Madrid voten en contra de les esmenes que van encaminades a millorar aquests pressupostos. Eixos que intenten culpar a Compromís o als diputats del Botànic en Madrid per no fer-li la ola a un senyor que empara la corrupció i que maltracta els valencians i les valencianes, que es maltracta, per cert, com feia abans, que tenia majoria absoluta i no necessitava els vots de ningú. Però, senyor president, a banda dels palmeros de Rajoy, tenim un altre problema estructural, i és el de la invisibilitat, i és que el poble valencià és invisible per als que manen a Madrid. Als ulls dels que governen a Madrid, així no n'hi ha 5 milions de persones que han de tindre els mateixos drets que la resta. Són tractats com a ciutadans de segona, són tractats de vegades com una colònia, i com una colònia l'únic que ens queda és callar i pagar. Per això des de Compromís van donar suport a aquesta proposta dels sindicats i les organitzacions empresarials de plantejar una mobilització sense precedents unitària. Ja en 1977 alguns de vostès, els meus pares, la meva mare, van participar, van eixir al carrer i van reclamar el nostre dret a autonomia, la nostra democràcia, la llibertat i l'amnistia. Demanaven autonomia perquè molts sabien que era el centralisme, sabien que era un estat que arraconava la nostra llengua, la nostra cultura i que no es permetia tindre una identitat pròpia. Per això el dissabte avui tenim una autonomia reconeguda sobre el paper, però no en la realitat, perquè tenim una autonomia trampa. Ens donen les competències, però no ens donen els recursos per exercir-les. Estem en 2017 i el govern central encara ens menysprea i ens insulta, ignora els nostres somnis i castiga les nostres aspiracions. Potser es molesta que ara tinguem en aquesta terra un govern que ja no furta. Potser es molesta que tinguem un govern que execute la T2 amb 0 euros del govern central. Potser es molesta que els diners dels valencians vagin a educació, a sanitat, a dependència i no a la Caixa B del seu partit. Senyor president, el meu pare, la meva mare, vostès van eixir al carrer per reclamar una democràcia i autonomia. La meva generació hem d'anar a les places per reclamar un futur millor per als valencians i les valencianes i proposar una nova manera de fer política. Ara el nostre país és el moment d'eixir juntes des del 15M fins als que van córrer davant dels grisos, dels joves i dels majors, d'esquerres i de dretes, des de Pilar de la Horadada fins a Vinaròs. Senyor president, quines
Quin és el full de ruta del Consell per eixir al carrer i deixar clar que no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu? Moltes gràcies.